Bona nit. El mercat de Granollers tornarà al centre de la ciutat aquest dijous. Des del mes de desembre s'havia traslladat al carrer Camp de les Moreres, al sud de la ciutat. Ara, amb les noves mesures del Procicat, que permet passar del 30 al 50% de l'aforament, el mercat podrà tornar al centre. En parlarem de tot plegat avui a l'Hangar amb Andrea Canelo, regidora de Serveis i Via Pública de Granollers. I a la secció del dia coneixerem les arqueres del Tiramarc, les Franqueses del Vallès, un club amb 24 anys d'història que compta amb arqueres de totes les edats. Algunes competeixen en categories de nivell i també n'hi ha que han trobat en aquest esport un espai terapèutic. Com sempre farem també un cop d'ull a les xarxes socials i parlarem d'altres temes d'actualitat. Comencem. Després de prop de 5 mesos al carrer Camp de les Moreres, al sud de la ciutat, el mercat torna demà dijous al centre de Granollers, però ho fa d'una manera diferent, amb accessos controlats d'entrada i de sortida. Dels 24 accessos possibles que hi ha a l'espai del mercat, 14 seran controlats i els 10 restants estaran tancats. El canvi és possible gràcies a la relaxació de les mesures per part del Procicat, un canvi molt esperat pels paradistes. En parlem ara a l'espai de l'entrevista de l'Hangar. Podem parlar amb Andrea Canelo, ella és regidora de Serveis i de Via Pública de l'Ajuntament de Granollers. Benvinguda. Gràcies. Expliquem una mica bé aquest canvi d'ubicació del mercat. A partir de demà dijous el mercat torna al centre de Granollers. Per què ara? Com ha estat possible això? Doncs principalment ha estat possible perquè el Procicat, diguem-ne, ha permès el redactat d'un text que explica que els casos en els que el control de l'aforament no sigui possible per la ubicació natural del mercat, com és el nostre cas, perquè el centre de la ciutat, com ja sabem, i és per aquesta raó per la qual el mercat no està on està, on ha estat sempre, durant aquests darrers mesos, sempre que no fos possible el control de l'aforament en el seu emplaçament habitual, el que s'ha de fer és mantenir el mercat amb uns punts d'accessos controlats, no? Això, evidentment, té a veure també amb el compromís que aquest govern ha expressat des del primer moment, des del primer mercat que vam decidir prendre, bueno, per la determinació de que el mercat havia de tancar, inicialment, després que el vam anar recuperant per fases, després que el vam haver de tornar a tancar, vam haver de tornar-lo a passar. Per tant, des del primer moment fins ara, el compromís ha estat sempre el de retornar el mercat al centre. I per tant, doncs, una cosa i l'altra han permès que aquest dijous, que demà tinguem el mercat amb la seva dimensió natural, a prop de 370 parades, al seu lloc, que és el centre de la ciutat, convivint amb la població que hi viu, amb la que hi treballa, amb la que passeja, amb la que consumeix restauració, la que compra, amb tota la vida normal de la ciutat. Recordem-ho que fins ara, aquests últims mesos, ha estat al carrer Camp de les Moreres. La nova ubicació, el retorn al centre, és, podem dir que és el 100% la ubicació que hi havia abans d'aquesta pandèmia? Sí, la ubicació és al mateix lloc diguem-ne, del qual sortíem un cop vam anar cap al recinte firal i al carrer Camp de les Moreres, com deies, no? Per tant, amb alguns petits canvis que ja vam determinar al mes de setembre-octubre, per tal que alguns carrers que eren més estrets i que no permetien el pas fluid d'alguna gent, de la gent, vaja, que hi anés a passejar o a comprar, doncs que fos més còmode. I per tant, amb una vintena una mica més de parades que ja vam moure, diguem-ne, direcció al carrer Maria Maspons i a la plaça Berenguer. Per tant, la distribució del mercat és pràcticament idèntica a la que tots tenim a la nostra memòria, no? Que és amb tots els carrers i places del centre de la ciutat. Sí, sí. Un dels punts claus, ara ja ho apuntava també, serà aquest control de l'aforament. Quin ha de ser aquest aforament màxim que està estipulat? De fet, no és exactament així. No diu que s'hagi de controlar l'aforament, sinó que s'ha de controlar l'accés. Val? Per tant, efectivament, controlarem també l'aforament perquè l'espai on es fa el mercat habitualment al centre de la ciutat té una capacitat màxima d'unes una mica més de 12.000 persones alhora. L'aforament s'ha de comptar sempre persones alhora, coincidint amb un mateix temps i espai, no?
Per tant, estaríem parlant de 6.000 persones, una mica més, de 6.000 persones de l'aforament del 50%, que és el que està permès. Però no és el que diu el Procicat, el que està parlant el Pla Sectorial de Mercats No Sedentaris és de control de l'accés. I això és el que farem. De les 24, dels 24 accessos directes, indirectes n'hi ha doncs moltíssims més, eh? Però dels 24 accessos directes que té el mercat actualment, el que farem és controlar-ne amb una persona, in situ, 14. Els altres 10 seran punts no permesos d'accés o punts d'accés, però que permetrà que el controlador vigili des de prop l'entrada, no? Per tant, hi haurà algú que s'acostarà per algun carrer al mercat i es trobarà amb distància suficient per no haver de fer, diguem-ne, passos en va, però es trobarà un cartell que digui que aquell no és un accés pel mercat i li estarà referenciada l'accés més proper, ja sigui per la dreta o per l'esquerra, no? I per tant, el que farem és controlar-ne l'accés, tenint en compte les dificultats que això té, perquè òbviament controlar l'accés a un mercat que no està tancat és molt difícil i a més, un accés a un espai que, com deia abans, doncs no només hi ha mercat, clar, sinó que tu pots anar a treballar, jo aniré a treballar, la gent pot anar a comprar, pot anar a passejar, pot anar al banc, clar, què passarà amb totes aquelles persones que hagin de passar per aquests punts d'accés? Bé, que hi hagin de passar no perquè vulguin anar expressament al mercat, no? Què passarà amb aquesta gent? Doncs passarà que podran passar, sense cap mena de problema, podran passar per descomptat. El que sí que farem és que com que anirem comptant a les persones que entren al mercat, vagin el que vagin, perquè ens entenguem, si es donés el cas de que en algun moment donat superéssim l'aforament, podríem determinar tancar algun accés. Val? Certament no contem que això pugui passar. Estem parlant de més de 6.000 persones en el mateix moment. Això, per exemple, ara mateix al recinte firal, que hem fet comptatge d'aforament des del principi fins ara, doncs no ha passat en cap cas, mai. De fet, ni de lluny ha passat, no? Clar, és veritat que el mercat del dijous, quan era normal, perquè ens entenguem, doncs no s'havia comptat mai l'aforament, per tant no tenim una referència, però intuïm pel que sabem i pels comptatges que una mica anem, diguem-ne, imaginant, que això no passarà. En el cas de que passi, tenim el dispositiu preparat, no? Qui formarà bé aquest dispositiu, no? Aquests punts de control, qui hi haurà fent aquests controls? Doncs són treballadors municipals, persones que formen part de l'equip de via pública i serveis, també treballadors d'altres departaments de la casa que donaran suport per tal de poder-ne fer el control a les portes i a dins del mercat. I a més també hem ampliat aquesta plantilla diguem-ne, d'efectius amb una empresa que ens està donant suport els dijous, no? Que ens donarà suport els dijous. Perquè en total tindrem aproximadament una vintena de persones, una mica més de 20 persones, entre les persones que controlaran l'accés i els que voltaran pel mercat, per tal de prevenir situacions que puguin ser, doncs, de risc, no? Intentarem evitar les aglomeracions, demanarem que la gent no s'agrupi, no es quedi quieta als carrers, que els carrers més estrets la gent flueixi millor. En fi, mirarem d'evitar situacions de risc. Tot això amb el suport de la policia local, que també té un dispositiu especial per a aquest dijous, i de Mossos d'Esquadra, que també ens prestaran els seus efectius per poder-ne fer el control més exhaustiu. Per tant, jo diria que un desplegament, com no hem vist mai en el mercat, doncs per intentar normalitzar una situació que no és exactament normal, però que anem cap aquí, cap a aquest camí. Per tant, jo aprofitaria per demanar que la població, la gent que vagi al mercat, doncs ho faci per anar a comprar, per anar a voltar, tant com necessiti, però per no quedar-se i aglomerar-se al carrer, si és possible, si la gent doncs li ve de gust passejar i li és igual a on, doncs potser no seria el dia per anar al centre. En fi, tothom ha de fer la seva vida i aquest és l'objectiu, però amb precaució per intentar que aquest no sigui un problema i per tant que cada dijous puguem mantenir el mercat al centre, que és el que volem. Durant aquests mesos que el mercat ha estat al carrer Camp de les Moreres, hi han hagut parades que han decidit no ser-hi presents. Saben si aquest dijous sí que muntaran parada coincidint amb aquest canvi d'ubicació al centre? Sí, fa uns mesos, a petició dels propis paradistes, ens vam oferir la possibilitat de que aquí
ho volgués, suspengués la seva llicència en el mercat i, per tant, també el pagament de la taxa corresponent durant el temps que durés la situació d'excepcionalitat de la ubicació del mercat al recinte firal. No? Aquí, en aquesta mesura, s'hi van acollir unes 70 parades i, per tant, doncs aquestes parades no han parat durant totes aquestes setmanes fins ara. Òbviament, el compromís que nosaltres teníem és que en el moment que la situació es normalitzés i el mercat tornés al centre, per descomptat, totes aquestes parades podrien. Doncs així ha estat. Hem comunicat a tothom doncs, tant el canvi com el fet de que les persones, els titulars de les parades que estaven suspeses, permeteu-me el terme, perquè és una suspensió temporal de la llicència, doncs poden tornar al centre i de fet la resposta ha estat molt positiva, per tant compto que hi haurà la majoria de les parades com sempre, diguem-ne. Quins comentaris han rebut precisament dels paradistes, no només d'aquests, sinó de tot el conjunt en general, perquè bé, podríem dir que hi havia un crit força unànime, no?, entre els paradistes de tenir aquestes ganes de poder tornar cap al centre. Aviam, la valoració no pot ser altra que positiva. És una demanda que fa molts mesos que el sector està expressant. És un sector que s'ho ha passat molt malament perquè ha patit tancaments, restriccions, limitacions, canvis, en fi, tot tipus de mesures en un sector que està, diguem-ne, ja amb certa fragilitat en alguns casos, no? I que tampoc ha tingut cap ajuda de cap mena per part del govern de Catalunya. Per tant, realment era un clam i és veritat que, tot i que entenien la situació, perquè és així que l'entenien, i per descomptat hem tingut, doncs, anava a exagerar, però desenes de reunions i de trobades amb els paradistes, no? Doncs, tot i entendre-ho, reclamaven venir el més aviat possible al mercat, per tant, al centre. Per tant, aquesta ha sigut una notícia molt benvinguda, que vam anunciar dijous, entre dijous i divendres, i per tant, doncs, que tothom està desitjant que el mercat torni al seu lloc, al centre de la ciutat. Doncs, Andrea Canelo, regidora de Serveis i Via Pública, seguirem demà de ben a prop com es desenvolupa aquest primer dia de retorn del mercat cap al centre de Granollers. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat. A vosaltres, gràcies. Canviem de tema perquè el balneari Broquetes de Caldes de Montbui té nou propietari. Es tracta de RB Baixa Hotels Turístics, una divisió del grup Rosa dels Vents dedicada a la gestió d'hotels i apartaments vacacionals. Els fins ara responsables de l'històric establiment de la plaça de la Font del Lleó han traspassat l'activitat econòmica, però continuen tenint l'edifici en propietat. El Broquetes reobrirà definitivament les portes aquest proper diumenge o a tot estirar dilluns. Ho han avançat aquest mateix dimecres als companys de Ràdio Caldes. La notícia més comentada a Caldes aquests dies de llarg és l'anunci de la venda del balneari Broquetes a RB Hotels Turístics, que és una divisió del grup Rosa dels Vents, molt conegut sobretot per les activitats de colònies. La societat que fins ara gestionava el balneari, que és Balnearios Broquetes SL, només ha traspassat l'activitat econòmica. Continua sent propietari de l'edifici i aquesta operació s'extén també a l'hotel Vila de Caldes, que està a la plaça de l'Àngel, i també igual, és a dir, els propietaris conserven l'edifici i traspassa l'activitat econòmica. D'aquesta manera resol una incògnita que feia molt de temps que planava a Caldes sobre què passa amb el Broquetes. S'havien corregut rumors sobre vendes mai confirmats, etc. I aquests rumors s'han agreujat durant la pandèmia, perquè a diferència, per exemple, del balneari Termes Victòria, que està a l'altre costat de la plaça, i que sí que ha anat aprofitant quan la situació pandèmica ho ha permès per anar treballant, el Broquetes ha estat tancat i barrat des del març del 2020, en un dels casos d'ERTO més llargs de la comarca. Només van obrir 10 dies fa unes setmanes per la Fórmula 1, però ja està. Aleshores, veure'l tancat i barrat durant tant de temps encara ha agreujat més, diguéssim, els rumors, no?, de què passava. Doncs ja està, incògnita resolta. Una molt bona notícia en tot això és que es mantenen les places, o sigui, els 33 treballadors i treballadores mantindran els seus llocs de treball, a més amb els contractes iguals, i el Broquetes reobrirà definitivament aquest diumenge o dilluns a temps per la setmana prèmia de la MotoGP, que és una de les importants de l'any. Per tant, molt bona notícia pel sector hostaler de Caldes i per les famílies que en viuen.
Avui a la secció del dia coneixem les arqueres del Tiramarc, les Franqueses del Vallès, un club amb 24 anys d'història que compta amb arqueres de totes les edats. Algunes competeixen en categories de nivell i també n'hi ha que han trobat en aquest esport un espai terapèutic. La Judit Fernández ha visitat un dels seus entrenaments. Avui a la que juguem coneixerem un esport poc conegut, com és el tiramarc, però que aquí a les Franqueses del Vallès ja té 24 anys d'història. Hola, Judit. Hola. Què tal? Molt bé. Aviam, explica'm on som avui. Avui estem al Club de Tiramarc de les Franqueses del Vallès i, no sé, és com casa teva. Sí. De fet, el meu pare porta aquí uns 20 anys aproximadament i jo, de fet, vaig néixer aquí. El meu germà també va néixer aquí. Quants anys fa que vas començar, doncs, amb això del tiramarc? Jo ara mateix tinc 17, o sigui, potser des dels 10. 8 anys, no ho sé. Déu-n'hi-do. I per què? Per què el tiramarc? Des de petita ho trobo familiar, perquè els amics del meu pare són els mateixos que hi ha aquí. Són l'Albert, són la Mariajo, són tots els que porten el club, ara mateix. I ho trobo familiar i, no sé, és part de la meva vida, diria. Aquí tenim diferents tipus d'arcs. No sé si em pots explicar una mica les diferències i per què serveixen. Doncs bé, és bastant senzill, la veritat. Aquests dos són recorbats. La diferència és que aquest té tota una mena d'instruments que serveixen per apuntar i per ajudar el tirador a enfocar-se en la diana. I aquest, sense cap d'aquests instruments, es diu un arc nu, perquè no té cap d'aquests. Llavors, aquest és un recorbat tradicional i aquest és un d'iniciació. I la diferència entre aquests dos és la qualitat del material, diguem. I el d'aquí, aquest és un arc longbow, que és dels més antics que n'hi ha. I és tradicional, oi? És tradicional, és totalment instintiu, sí. Hola, Rosa. Hola. Què tal? Bé. A veure, jo ja m'he fet la cua, ja m'he preparat. Explica'm una mica, abans de començar, com funciona això. Sí. Te pones en la línia de tiro, o sea, con el cuerpo recto, levantas el arco, abres y llegas hasta la boca y sueltas. Déu-n'hi-do. Vale? Va, és fàcil. Provem-ho. Provem. Amb quin arc em recomanes que ho faci? Con este. Aquest és el de... Este es de iniciación. A veure. Lo coges. Les mans, per començar. Te pones primero en la línia, o sea, un pie al lado de cada línia. Vale. Vale. Con ese aguantas el arco, la flecha la pones por debajo del nock. Vale, los tres dedos por debajo de la flecha. Tres dits per sota de la flecha. Estiras el brazo. Vale, y ahora intenta llegar a la comisura de los labios. ¿Sí? Vale, sí, perfecto. Lo sueltas. Y ahora deixo anar, ¿eh? Sí. Muy bien. Almenys anat a dintre. Muy bien. Muy bien, muy bien. Escolta, Rosa, ¿cuántos años fa que fas tiramarc, tú, más o menos? Bueno, yo llevo casi 2 años. ¿Y ya competeixes? Bueno, ahora en octubre iremos a los campeonatos de sala a ver qué tal se da. ¿Hi ha moltes dones que facin aquest esport? Bueno, hay mayoría de hombres, pero bueno, poco a poco igualmente, bueno, ya en la escuela igualmente las niñas, que parece que se va animando. ¿A les competicions us separen homes i dones també en el tiramarc, no, o són mixtes? No. Són mixtes. Sí, són mixtes. Se tira a la vez, bueno, luego sí que a lo mejor van a la hora de hacer la clasificación, o sea, claro,
es por sexo, o sea, pero bueno, o sea, a la hora de tirarse practica allí todos juntos. No sé si us dona la sensació que la gent veu aquest esport com més aviat un moment d'oci o d'entreteniment que no pas com un esport. Sí, puede ser, sí, porque bueno, yo de hecho igualmente, o sea, lo veía así quizás, pero bueno, o sea, empiezas y te pones y al final te engancha, es una cosa que te engancha, ¿eh? O sea, claro, el coger el arco y la sensación que te da, o sea, te engancha, o sea, entonces llega un momento que además, claro, si te empieza a ir bien además, claro, quieres mejorar y mejorar y la verdad es que sí que engancha, ¿eh? La posición es muy importante, ¿eh? Sí. Què és el que hem d'estar més atents quan fem... Bueno, o sea, es la postura, o sea, y la concentración, o sea, yo creo que es clave. Me gusta porque además vengo, claro, el rato que estoy entrenando, o sea, me olvido de todo lo demás, claro, solamente pienso en la diana y en la flecha, o sea, claro, no estoy pendiente de nada más. Ramona, tu vas conèixer aquest espai gràcies a Oncovallès. Sí. Com va anar això? Pues nada, me dijeron que de venir aquí a tirar por el problema que yo tuve de cáncer de mama, que se ve que tirar al arco iba muy bien por lo del brazo para que evitar que nos salga enfisema, ¿no? Y por eso fue por lo que llegué hasta aquí. ¿Y qué ha suposat per tu conèixer aquest esport? Bueno, una cosa, aparte de que bien por el brazo, psicológicamente, bueno, me ha ido, pero muy bien, muy bien, y arrepentida de no haber venido antes, porque la verdad que aparte del este que me gusta, me encanta, y me gustaría llegar a más, llegar a competir, porque lo disfruto un montón. ¿Cómo te sientes cuando estás aquí? Me siento, no sé, muy libre, muy llena, muy... disfruto mucho, llego a casa y llego con otra cosa en la mente, ¿sabes? No... y el día que yo estoy aquí es que no me viene ningún problema a la cabeza, ni pienso... y un día antes de tener que venir, es que ya como sabes que tengo que venir, ya el cuerpo parece que me se... que no me duele nada, no me... ja t'hi dic, me da mucha vida el estar aquí. Gaudeixes, però també estàs pensant en competir, eh? Sí. Me gustaría y lo voy a conseguir. Quiero conseguirlo, porque pienso lo mismo que superé esto, voy a conseguir competir. Un esport que és educació, teràpia i integració, cada vegada practicat per més nenes i dones que apunten ben amunt. Que la bicicleta guanyi el terreny al cotxe és un dels objectius de Granollers Pedala. L'entitat ha començat a treballar en un projecte de bicibús. Les famílies i l'entitat han impulsat aquesta iniciativa en què pares i fills van en grup fins a l'escola en bicicleta. El projecte tot just acaba de començar, però l'objectiu de l'entitat és que segueixi creixent. La Sònia Torres en té tots els detalls. Granollers Pedala ja ha començat a treballar en projecte de bicibús. Es tracta d'una modalitat de transport que consisteix a anar pedalant en grup fins a l'escola. Qui ens ho pot explicar millor és la Txell, de Granollers Pedala. Explica'ns una mica en què consisteix aquest projecte de bicibús. A veure, aquest projecte del bicibús, en el fons, és, la paraula és un bus, no? Un grup de gent que conjuntament ens traslladem amb la bicicleta. Sobretot va molt en la línia del que sempre hem fet des de Granollers Pedala, que és articular eines i fer iniciatives que promoguin la circulació en bicicleta per la ciutat. Realment, quan anem a l'escola, estem educant també, i la nostra manera de moure'ns, oi, que bé, la nostra manera de moure'ns també també educa. I creiem doncs que és un sistema que el que fa és empoderar ja els petits i les petites des de bon principi. Van acompanyades de familiars, realment, i el grup sempre va molt segur. Hi ha dues persones que són les persones conductores, i també hi ha dues persones al darrere i també s'està ensenyant, és a dir, el propi bicibús va evolucionant i anem ensenyant també com tallar carrils i com circular d'una forma segura per la ciutat. Què passa? Malauradament, la xarxa pedalable a Granollers no és la que desitjaríem, ha d'evolucionar encara molt més
i aquesta acció és també, doncs, no deixa de ser una acció de reivindicació, perquè també volem reivindicar la necessitat de que hi hagi una xarxa pedalable en què aquests nens i aquestes nenes puguin circular amb seguretat per la ciutat i poder moure's. Granollers és una ciutat que en bicicleta és molt accessible des de tots els punts, des de tots els barris. Núria, explica'm què et sembla aquest projecte del Bicibús. Doncs molt bé, és una iniciativa molt bona per poder anar a l'escola en bici amb seguretat. Per què creus que és important pels nens i nenes que tinguin, bueno, que puguin participar en projectes com aquest? Està bé perquè de ben petits van agafant l'hàbit d'anar amb bicicleta, perden la por, veuen que es pot anar per la ciutat bé i així no anem amb cotxes, i els adults també ens acostumem a no anar a l'escola amb cotxe i anem amb bicicleta. Per què vau decidir apuntar-vos a aquesta iniciativa? Doncs perquè nosaltres ja hi havia dies que hi anàvem i ens ha semblat molt bé poder anar en grup. Bueno, és perfecte, perquè jo ja anava amb bici amb els nens, però teníem problemes per poder anar tots en colla, doncs dona més seguretat per poder anar a l'escola amb els nanos, i a més dona caliu. Home, jo crec que sí. Jo des de que venim a l'escola, els meus nens venen en bici, tot el que podem, i és una forma d'ensenyar-los que hi ha un altre mitjans de transport, perquè sempre tothom va en cotxe o, i es pot, aquí a Granollers pot anar caminant, en transport públic que també venim, i en bici que és ideal per les distàncies. El projecte del Bicibús ja s'està portant a terme a altres ciutats amb diferents formats. Aquí, per exemple, nosaltres la idea és estendre-la a tota la ciutat. Ara estem començant per les escoles de Salvador Espriu, Pere Anton, i hem començat per la ruta sud. Realment, al principi, allò que agafes el projecte amb il·lusió, i volíem fer quatre rutes, la nord, sud, est i oest, per acabar unint-se aquí i llavors acabar anant cap a cadascuna de les escoles, d'aquestes dues escoles. Per assegurar bé el funcionament i la seguretat, sobretot, hem començat amb la ruta sud. Però si hi ha altres famílies interessades, això sobretot ha de ser molt una implicació de la família i han de tenir ganes. Si n'hi ha de famílies interessades, començarem a obrir noves rutes. A diferència d'altres ciutats, també aquí, per exemple, en lloc d'haver-hi una ruta cap a una escola concreta, que moltes vegades és un bicibús, va a una escola. Aquí, per poder-ho conjuntar, i realment és, crec que fa més comunitat, el que fem és un bicibús porta a dues escoles. Arriba un moment del centre, que llavors se separa, que seria cap al Salvador Espriu, allà a Can Comas, arribem allà i allà ens separem. Uns van al Salvador Espriu i uns venen cap aquí al Pere Anton, on estàvem ara. I així és com han anat veient. Realment és un projecte que està encara, acabem tot just de començar, amb moltes ganes, sobretot per començar, home, perquè en el fons estem creant usuaris de la bicicleta ja des de petits. Si aquests alumnes ja de petits van a bicicleta a l'escola, quan siguin grans, quan vagin a l'institut, també la voldran utilitzar, i ens convertim tots en massa crítica per reivindicar que la bicicleta és mobilitat sostenible, però també, molt important, activa. També la bicicleta el que fomenta és comunitat, treballar conjuntament, i això també és el que ens agrada, com això, el bicibús. Veure una nena a l'abril, com somreia l'altre dia, el dijous, era un iuhu! És una alegria també, suposo, és això, és moure's, començar un dilluns amb activitat, moviment, i a part sabem que estàs movent-te de forma sostenible i saludable. Txell, quin seria el gran objectiu d'aquest projecte? Home, el gran objectiu d'aquest projecte seria que sobretot les famílies, les associacions de famílies de les escoles volguessin tirar endavant un bicibús per cadascuna de les escoles de Granollers, que a més s'impliquessin i que això, que creéssim realment marees, bicibusos, per tot Granollers, per fer visible aquesta necessitat d'una xarxa pedalable segura, i també per això que dèiem, que és educant la mobilitat activa. El repàs a les xarxes socials d'avui el comencem amb aquesta piulada de la regidora de les Franqueses del Vallès, Montse Vila, que comparteix aquestes fotografies de la recepció que l'Ajuntament ha fet a diversos esportistes del municipi. Unes imatges on s'hi pot veure també l'editor d'esports de Vallès Oriental Televisió, Miqui Güell. Seguim ara amb aquesta imatge de l'Instagram Mem Entitats de Granollers. Aquest perfil tan curiós està especialitzat en crear memes sobre diverses entitats que existeixen a la ciutat. Aquest que veuen és només un exemple.
I acabem avui amb aquesta piulada de l'usuària a Twitter, Sande, que comparteix aquest vídeo a YouTube gravat a la Garriga l'any 2010. El vídeo forma part de la iniciativa Playing for Change, que busca connectar el món a través de la música. Podeu recuperar el vídeo en aquest enllaç. Doncs així acabem l'Engar d'aquest dimecres. Nosaltres tornem demà, com sempre, a 2:15 de 9 del vespre. Bona nit.